pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so inicial de la paraula zona. Escolta aquestes paraules i fixa't en el so inicial. Sopa, zona. En valencià, el so inicial de la paraula sopa és sord i s'anomena essa sorda, i el de la paraula zona és sonor i s'anomena essa sonora. És important que sàpies que aquests dos sons es diferencien per la vibració o no de les cordes vocals. Si les cordes vocals vibren, es produeix la essa sonora, mentre que si no vibren, es produeix la essa sorda. Per a reproduir la essa sonora de la paraula zona, que és la que presenta dificultat a l'hora de pronunciar-la, has de fer una essa com la de la paraula sopa, però intentant fer vibrar les cordes vocals. Escolta. Sopa, zona. Perquè les cordes vocals vibren, hauràs de fer el següent exercici. Intenta imitar el brunzir d'una abella. Així. Ara, repetís lentament exagerant tant la essa sorda com la essa sonora. Al mateix temps, i per comprovar-ho, posa't els dits al coll i hauràs de notar una xicoteta vibració quan faces la essa sonora. Activitat 10. Escolta i repeteix lentament els següents parells de paraules on la primera té una essa sorda, com la de sopa, i la segona una essa sonora, com la de zona. En aquesta primera activitat pot ajudar-te que allargues la essa sonora. Al mateix temps, posa't els dits al coll per comprovar-ne la vibració. Massa, brasa. Tassa, gasa. Classe, base. Missió, lesió. Nació, confusió. Sorda, zona. Adreça, riquesa. Passar, posar. Pensar, besar. Sobre, zebra. Activitat 11. Escolta atentament i fixa't en aquestes paraules que es pronuncien amb essa sonora i no amb essa sorda. 0, I no, 0, 11, i no, 11, 14, i no, 14, crisi, i no, crisi, països, i no, països. A continuació, torna-les a escoltar i ve repetint-les lentament. 0, 11, 14, crisi, països. Activitat 12. Observa que la paraula tossudesa té una essa sorda i una essa sonora. Fixa't com passa el mateix en les paraules següents. Ve repetint-les lentament a mesura que les escoltes i para atenció sobretot en la essa sonora. Seriosa, Tristesa, espasa, acidesa, certesa, destresa, estesa, encesa, sorpresa, solidesa. Activitat 13. escolta aquestes paraules i fixa't que totes tenen la essa sonora. Presentada, 15, zona, conclusió, famosa,
Tot seguit les escoltaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i para atenció, sobretot, en les paraules que tenen una S sonora. Ja te l'han presentada? Ha tornat fa 15 dies. He comprat un apartament a la zona de les facultats. Ja heu arribat a una conclusió? S'ha fet famosa amb el programa de ràdio. Activitat 14. I escolta aquestes paraules i fixa't que totes tenen una S sonora. 15. Desembre, Rosa. Teresa, Presentar. 14, Mesos. Alzira. A continuació escoltaràs uns diàlegs on apareixen les paraules anteriors. Fixa't bé en la resposta de cada diàleg perquè després hauràs de repetir-la tu. Quan comences a treballar? El 15 de desembre. Quan comences a treballar? Què t'han dit? Que he de presentar la instància abans del dia 14. Què t'han dit? Com li diuen? No sé si li diuen Rosa o Teresa. Com li diuen? Ja no vius a Dénia? No, ja fa 2 mesos que visc a Alzira. Ja no vius a Dénia?